L'Ajuntament de Cornellà del Terri està fent una enquesta entre la ciutadania per tal de copsar els interessos i inquietuds de la població respecte a les possibles activitats, cursos i tallers que es podrien fer al centre cultural de cares al curs vinent. El consistori ha distribuït l'enquesta a través del diari La Vall del Terri, el butlletí municipal mensual que reparteix a totes les cases, i també l'ha habilitat en línia a través de la pàgina web municipal. L'objectiu és recollir informació sobre els gustos de la ciutadania per intentar fer una programació d'acord als interessos dels veïns i veïnes de la Vall del Terri. En referència a les declaracions del grup a l'oposició Compromís per Cornellà sobre el desús del centre cultural, el regidor de Cultura de Cornellà, Pau Pedrosa, ha assegurat que l'equipament és obert i disponible per tota la ciutadania, ja sigui per fer reunions, trobades o activitats. Així mateix, actualment és la seu de l'Escola de Música, dels Serveis Educatius de Càritas i de les activitats del programa Fem Companyia. En aquest sentit, Pedrosa lamenta que no hi hagi hagut comunicació directa i que s'hagi optat per burocratitzar la proposta del Biblioniu a través d'una instància. I un aspecte clau en un poble com nosaltres, i amb temes culturals o amb els que facin falta, és la comunicació. Tenim la gran sort que som un municipi de 2.400 habitants, qualsevol proposta és benvinguda a venir aquí, de fer un truc, d'anar a fer el que faci falta, i potser el fet d'entrar a instàncies o burocratitzar aquestes idees fa que vagi molt més lent, i hem d'aprofitar que som un poble petit, que tots ens coneixem, que no estem en Granollers, sinó que estem en Cornellà del Terri. Tot i que consideren que la idea és bona, però el regidor de Cultura explica que caldria implicar també la comunitat educativa per tal que la iniciativa progressi i no quedi aïllada. En aquest sentit, Pedrosa assegura que per això és vital la comunicació i són necessàries les trobades que fan periòdicament amb centres educatius, AFA i altres entitats. I la idea del Biblioniu és bona, però no pot ser una iniciativa aïllada, sinó que ha de ser una iniciativa que vagi en conjunció amb la comunitat educativa en aquest cas. Per això, en la cultura, sobretot, és molt important vincular totes les iniciatives culturals amb la població. En aquest cas, seria amb la comunitat educativa. Per exemple, nosaltres per això fem aquestes reunions periòdiques amb l'escola i amb les AFES per vincular la cultura del poble amb la comunitat educativa. Per això, ara hem fet una enquesta a tota la població demanant quines inquietuds tenen per dinamitzar el centre cultural i fer-lo encara més viu. Per això tenim un contacte diari, setmanal, amb totes les entitats culturals, intentant vincular les nostres iniciatives. Per això les iniciatives que fem des de l'Ajuntament, mirem com vincular-les en el teixit associatiu, perquè el poble de Cornellà se les faci seves. Així la cultura és molt important, perquè no es creïn aquests bolets, sinó que siguin projectes conjunts amb la població. Però l'idea en si aïllada és bona. Sí, es fa dins el projecte adequat i es parla amb la gent que s'ha de parlar. Encara no s'ha tancat el termini per respondre a l'enquesta i la programació encara no està definida. Sí que hi ha algunes activitats que ja s'han previst pel curs vinent, com sessions de compte-contes.